Bé, molt bona tarda a tothom, secretari del Govern, secretari general del Departament, alcaldes, regidors, regidores, diputats, diputades provincials, amics, amigues. Molt benvinguts en aquest acte de signatura del Pacte Nacional de l'Activitat Física i de l'Esport de Catalunya. I abans de procedir als parlaments, m'han dit que hem de veure i veurem ara un vídeo. Doncs el vídeo. Ha arribat el moment d'adoptar un compromís amb tu. Amb tu. Amb tu. Amb tots vosaltres i amb nosaltres mateixos. Volem construir una societat més saludable, on la pràctica de l'activitat física esdevingui un hàbit. Els hàbits s'adquireixen a casa i a l'escola. Els més petits són el motor del canvi. Aquests hàbits adquirits de ben joves els hem de consolidar i mantenir al llarg de tota la trajectòria vital de les persones. Hem d'aconseguir entre tots una àmplia i sòlida base d'hàbits esportius que faran de Catalunya una societat més saludable i enfortiran la base perquè en el futur puguin sorgir grans esportistes que aspirin a l'alt rendiment. Volem esdevenir un país que millori més encara els resultats esportius d'alta competició a nivell internacional. Disposem d'instal·lacions públiques i de l'esforç dels clubs esportius privats catalans que treballen amb els millors professionals. Hem de consolidar els èxits esportius assolits en competicions i disciplines no olímpiques i seguir demostrant la bona salut del nostre esport a les competicions internacionals. Volem convertir-nos en un país de referència a Europa i al món en l'àmbit de l'esport. Per tal de promocionar l'activitat física entre la societat i l'excel·lència en el rendiment esportiu, hem de considerar l'esport com una política d'estat. Per aconseguir-ho, necessitem un nou model de governança de l'esport català. Aquest és el nostre compromís, amb tu, amb tu, amb tu. Amb tots vosaltres hem elaborat el Pacte Nacional de l'Activitat Física i de l'Esport de Catalunya. Molt bé, tot seguit té la paraula el senyor Gerard Figueres, secretari general de l'Esport. Molt bona tarda, honorable conseller, secretari de Transparència i Govern Obert, secretari de Salut, presidenta de l'Institut Català de les Dones, autoritats del món local, diputades i diputats, alcaldes i alcaldesses, dirigents i directius de l'esport de casa nostra, exsecretari general de l'Esport, amigues i amics, moltes gràcies i bé, sigueu benvinguts al Palau de la Generalitat per acompanyar-nos en un dia tan significatiu com avui i en un moment també tan significatiu com el que viu el país. L'esport català està a punt. Hem fet els deures i l'esport del país avui cimenta les bases del que seran les polítiques esportives per a les properes generacions. Comencem avui a edificar uns nous pilars que sostenen damunt d'uns fonaments sòlids. Un esport català que gaudeix d'una salut de ferro, que té un teixit esportiu immensament ric, amb uns resultats esportius envejables per molts d'altres països de dimensió enorme o molt més gran que la nostra, i que compta també amb un elevat nombre de ciutadanes i ciutadans que practiquen diàriament esport. Unes xifres que ens fan estar cofois del sector que representeu, però que, lluny de caure en el cofoisme d'allò que ja funciona, les administracions i els governants tenim l'obligació de seguir construint una societat més moderna, més justa, més dinàmica i més saludable, pensant en els ciutadans d'avui, però sobretot pensant en les nostres filles i els nostres fills. Aquest govern té l'encàrrec i el mandat democràtic de deixar el país a punt per a la consecució d'un nou estat. Si així ho decideixen els catalans i les catalanes el proper 1 d'octubre. Per això, i continuant amb allò que ens encarrega aquest mandat del Parlament de Catalunya, des de finals del mes de gener, durant el tret de sortida en un acte en el qual molts de vostès hi eren a l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya, vam iniciar un ampli i un enriquidor procés de participació. Un procés en el que hem debatut
i hem reflexionat arreu del país per dissenyar un nou model de governança en l'àmbit de l'esport de casa nostra. En aquest sentit, sóc conscient que han sigut mesos de feina intensa, de reunions, d'escoltar i de destinar moltes hores a explicar què opina cadascú. Per tant, vull donar les gràcies més sinceres als centenars de persones que hi heu contribuït, federacions, clubs, consells esportius, associacions, unions, empreses, directius i dirigents, esportistes, tècnics, jutges, grups parlamentaris i partits polítics, o persones a títol individual, que heu traslladat la vostra opinió i l'experiència esportiva sense cap mena de límit, simplement amb la limitació d'explicar allò que creieu ha d'ajudar a confeccionar el nostre esport en el futur. Sense aquestes aportacions, el Pacte Nacional que avui presentem i que no deixa de ser el recull de totes i cadascuna d'aquestes aportacions no podria ser una realitat. Moltes gràcies als sotasignants també per la vostra generositat a l'hora d'agafar un compromís per al vostre país. Des d'una perspectiva integral i integradora, actualitzem, ens proposem actualitzar el model de governança vigent en l'àmbit de l'esport. Doncs ha quedat superat en molts àmbits després de més de 4 dècades de construir un model que ha donat xifres d'èxit com les que abans tenia ocasió de subratllar. Per tant, superar el model existent perquè cal millorar-lo, però també superar el model existent perquè hi ha noves demandes de la societat, del sector esportiu i de la ciutadania en general que demanden que els governants hi donem resposta. Avui, doncs, si m'ho permeten, assolim un pacte d'envergadura, d'aquells que esdevenen transformadors, que generen canvis profuns, que d'entrada potser algú doncs, tindrà una certa temença a l'hora de visionar-los, però canvis profuns en una societat que han de ser la base de les polítiques que impulsin els governs a tots nivells, govern de la Generalitat al capdavant, però també els governs locals, els quals tenen un paper extremadament important en l'organització de l'esport a casa nostra, i sobretot i també de les polítiques i dels programes que impulsareu, en aquest cas, tots els actors del sector esportiu privat de Catalunya. Amb quin objectiu? Doncs primer, i m'hi he referit, amb l'objectiu de tenir una governança més clara, de determinar amb més claretat qui fa què. Per a què? Doncs per a fer-vos la vida més fàcil a tots els actors del sistema esportiu català. Lleis més simples, modernes i senzilles, tràmits més àgils, reordenar un sector que creix però que potser ha de ser una mica més racional, delimitar amb claredat les funcions d'uns i altres i adaptar-se a les noves realitats de demandes socials de tota la societat, dels homes i de les dones, i de les persones amb capacitats i de les persones que en tenen de diferents, perquè l'esport d'aquest país sigui d'una vegada per totes 100% inclusiu. Un nou model de governança i un pacte nacional per fixar un finançament sostenible per al sector esportiu del país. Necessitem donar un marc estable de finançament públic que necessita de més recursos pressupostaris pel sector esportiu del govern de Catalunya, però que també necessita de més recursos públics per a totes les administracions que avui aquí hi sou representades. I un nou marc sostenible de finançament per a l'esport que permeti fer aflorar finançament privat que pugui anar directament injectat a la vena d'aquells qui preparen la societat per ser més saludable i per ser millor en el camp de l'alt rendiment. Tercer, un pacte nacional que volem que converteixi l'esport i l'activitat física en el quart pilar de l'estat del benestar. Hem de tenir més visibilitat. Avui, més de 2/3 del pressupost de la Generalitat de Catalunya es destinen en programes de salut. I vull agrair la presència i la participació del Departament en tot aquest procés. Podem rebaixar aquestes xifres d'una manera molt clara, que és invertint recursos públics i privats en fomentar una societat més saludable a partir de la pràctica d'activitat física. L'activitat física comporta un estil de vida saludable, transmet valors positius, redueix el risc d'exclusió social i millora els resultats acadèmics. No ho diu el secretari general de l'Esport, ho diuen estudis científics de casa nostra i d'arreu del món, que en inversió en programes d'esport i d'activitat física reduirem els pressupostos públics a destinar en despesa sanitària i sobretot construirem una societat més cohesionada i més justa. Quart i darrer, l'activitat física com a sinònim de salut, de benestar i de felicitat.
Volem construir una societat més sana, que ens permeti deixar enrere, per exemple, la tendència creixent a l'obesitat i al sedentarisme, ja que és el segon factor de risc de mort en els països occidentals i que a Catalunya, sense anar més lluny, és la causa de 3.000 morts a casa nostra cada any. Per tant, una millor governança, lleis més senzilles, més fàcils. Per tant, més recursos, finançament estable, majors pressupostos públics i privats. I també una major visibilitat del sector privat i del sector públic del que representa l'esport a casa nostra. Tres objectius en els que Catalunya demostra que és un país que assumeix els reptes de la modernitat, que és un país que no té por de situar-se a horitzons, encara que puguin semblar inassumibles, però que té la tenacitat i la convicció de que l'aconseguició d'aquests reptes, entre d'altres, doncs com els que avui recull el Pacte Nacional, seran reptes que ens faran un país referent a Europa i en el món occidental. Aspirem, doncs, a tenir un país en el que els 7 milions i mig de catalanes i catalans practiquin activitat física i esport, cadascú d'acord amb les seves condicions i capacitats. Alguns ens serviran per obtenir el nombre de medalles que ens corresponen en els medallers dels propers Jocs Olímpics, en els quals, i és un dels punts que recull el pacte, aspirem a ser-hi representats ben aviat amb el Comitè Olímpic de Catalunya. D'altres ciutadans, simplement trobant un espai diari en la seva vida per dedicar-se a ells mateixos, per sortir a caminar o simplement per trobar-se amb una colla d'amics i poder fer activitat física per sentir-se millor. Sempre dic, quan es parla de la dieta mediterrània, que s'acostuma a oblidar-hi un ingredient, i aquest ingredient és l'esport. Per tant, hem de millorar aquesta dieta mediterrània per la qual l'esport, per la qual el món ens coneix, i fer que l'esport en sigui aquest ingredient imprescindible. Forjar, doncs, i amb això acabaré, una societat saludable que segueixi potenciant els èxits esportius de competició aquí i a casa, que segueixi treballant per l'excel·lència i per al que els valors de l'esport s'integrin en cada un dels racons del país. Seguir treballant perquè les polítiques de promoció de l'activitat física i l'esport no siguin només un titular en el que diguem que són transversals, sinó que tots i cadascun dels departaments d'aquest govern s'hi impliquin i considerin verídicament, veritablement, una autèntica política d'Estat. I finalment, també avui, una oportunitat per renovar el compromís amb el que l'esport, sens dubte, serà reconegut com el batec de la Catalunya d'avui i de la Catalunya que ve. No són moments senzills, són moments en els que tothom hi està posant les seves millors voluntats. I jo avui, com a secretari general de l'Esport de Catalunya, vull agrair-vos no només les aportacions que heu fet durant aquests mesos de feina, sinó també les dècades de feina que porteu fent des de cada racó del país perquè siguem un país en el que l'esport ens identifica i ens reconeix. Però també us vull agrair la valentia i la claredat de, a les portes d'un procés històric, doncs poder dir amb la veu ben alta i ben clara i amb la tranquil·litat d'esperit que l'esport del país ha fet els deures, que l'esport del país està a punt. Estar a punt significa que el que avui rubricarem doncs s'haurà de transformar en forma de polítiques i que es podrà transformar també en forma de simplificació i millor legislació. El que avui aprovem voldrà dir que els governs que hi hagin, els governs que vinguin, tindran molt clar què ha demandat el sector esportiu i sabran que si tenim la plena autonomia, és a dir, que si tenim les eines d'Estat, totes aquestes polítiques es podran transformar més i millor amb més i millors eines i més recursos. Però que si no tenim doncs, totes aquestes eines i la plenitud per poder-les dur a terme, hauran de continuar passant doncs, per demandar-les en un altre àmbit en el que fins avui no hi hem estat massa exitosos. En tot cas, gràcies a tots. La feina que avui presentem és el vostre mèrit i el fet de que aquest pacte no quedi tan sols en les estanteries, en les prestatgeries de totes i cadascuna de les entitats, serà responsabilitat vostra i responsabilitat del govern, perquè la feina de cooperar entre els estaments públics i els estaments privats de casa nostra és la millor manera en la que aquest país s'ha construït durant 4 dècades i serà la millor manera, aquest conjurament entre l'administració i la societat civil per construir una Catalunya socialment justa i en la que l'activitat física i l'esport en siguin un dels elements distintius. Moltes gràcies i moltes felicitats.
Té la paraula el senyor Jordi Foz, secretari de Transparència i Govern Obert. Gràcies, conseller, autoritats. En primer lloc, voldria excusar la presència del conseller d'Afers Exteriors. Avui li hauria agradat molt estar aquí amb tots vosaltres i ell us voldria haver agraït personalment la gran idea, el gran projecte que avui estem presentant i signant aquí. I sobretot agrair-vos personalment la voluntat d'obrir aquest procés a la participació de tot el sector i de tota la ciutadania. Ahir, en un acte similar en aquest que es va fer precisament al Palau, un acte per fer la cloenda d'un altre procés participatiu, el procés participatiu de l'ERLORA, al voltant del món de l'educació, també vam projectar un vídeo, com avui, i al final del vídeo una noia ens deia vull sentir-me escoltada i vull que em tinguin a compte. I donar la resposta amb aquesta demanda, vull que se m'escolti, vull que se'm tingui en compte, precisament és l'objectiu del govern obert, no? Del govern obert. I és l'objectiu, més enllà del govern obert, crec, l'objectiu d'aquest govern, escoltar la ciutadania i donar-li la veu. El govern obert, pels que no ho sapigueu, són el conjunt de polítiques que persegueixen que la ciutadania estigui al màxim d'informada per poder participar activament en la presa de decisions. I per això, el conseller us volia agrair personalment que en un àmbit tan important pel país, tan important per la ciutadania, pel seu benestar, per la projecció de Catalunya a l'exterior, tinguéssiu la iniciativa i la valentia d'obrir-lo amb un procés participatiu i de donar la veu a tota la ciutadania. Gràcies, un cop més. La participació, perquè pugui funcionar i perquè sigui realment útil, ha de seguir unes regles i una metodologia com l'esport. I crec que el procés participatiu que hem seguit realment ha assolit tots els objectius que ens havíem marcat de metodologia, de seriositat i de rigor. Quins són els objectius que perseguíem i que perseguim en general amb la participació ciutadana, obrint i preguntant als ciutadans què volen? En primer lloc, volem aprofitar tota la diversitat que hi ha, tota la diversitat que hi ha fora de l'administració pública i tot el coneixement que hi ha fora de l'administració pública, que sempre és més el coneixement que hi ha fora que dins, perquè les decisions que finalment adoptem siguin molt més intel·ligents, siguin molt millors, siguin molt més eficients. Molt més eficients amb el sentit de més eficaces, que serveixin més a l'objectiu que es proposen, i més eficients també perquè, com ho hem parlat, ho hem dialogat i hem estat capaços de pactar-ho, després són molt més fàcils d'implementar. Per tant, eficiència, més intel·ligència col·lectiva, millor decisió. Un tercer objectiu dels processos participatius és aconseguir més transparència, que les decisions i els pactes i els acords no es prenguin dins un despatx, sinó que es facin de forma oberta, amb els informes a disposició de tothom, amb coneixement per a tothom, i que la gent sàpiga i tingui un feedback i sàpiga quines decisions s'han tingut en compte, quines no i per què. I un quart objectiu del qual sempre parlem, els que parlem de govern obert i de participació, és construir ciutadania, construir confiança en els ciutadans, construir valors cívics. No? Això és una cosa que els que us dediqueu a l'esport ho teniu molt clar, no? Perquè l'esport és una eina impressionant de construir ciutadania, de construir comunitat, de construir valors cívics. I poder treballar amb esport i poder treballar amb participació i repensar el futur del país, doncs ha estat una oportunitat única. Per tant, la col·laboració que hem fet des del Departament i des de la Secretaria de Transparència és intentar seguir un procediment i seguir una metodologia que garantís tots aquests objectius. Per això hem fet debats territorials a tot el territori per donar veu a tothom. Per això hem intentat que en aquests grups territorials i amb els altres canals que hem fet servir per afavorir la participació hi tingués veu tot el sector esportiu, persones de tot el sector esportiu i també de la ciutadania. Gent dels clubs, gent de l'esport federat, gent
dels paralímpics, gent dels especials, gent dels professionals dels esports, dels que fan esport cada dia, corren pel carrer però no estan federats, tenint una veu al màxim de plural i al màxim de diversa perquè els resultats que tinguem siguin els millors possibles, perquè florin totes les idees possibles i les puguem tenir en compte totes. També hem obert canals a tota mena, canals escrits, canals electrònics, canals presencials. Aquests canals presencials han estat moderats per persones especialitzades en això per dinamitzar els debats i sobretot perquè quedi traça del que s'ha dit, perquè quedi recollit en documents i que aquests documents es puguin enviar a tots els que hi han participat i tots es sentin interpel·lats pels resultats d'aquest pacte. Jo crec que la metodologia que s'ha fet des de la Secretaria General de l'Esport, la metodologia que hem seguit, garanteix la qualitat del resultat, garanteix la qualitat del pacte i que tothom que hi ha participat se sentirà interpel·lat pels documents que rebrà, pel pacte i per la resposta que ha rebut de les administracions públiques. També la metodologia implica avaluar el que s'ha fet i detectar si hi ha alguna cosa que es pot millorar. També hem avaluat els processos participatius. La valoració en general ha estat molt positiva, evidentment s'han apuntat coses a millorar que de ben segur es tindran ben en compte en un futur. I dit això, només em queda agrair-vos un cop més el fet d'haver-nos convidat en aquest procés tan engrescador. Durant el procés, com sabeu, han aflorat moltíssimes idees, moltes s'han pogut tenir en compte pel pacte, i segur, i estic segur, que les podrem aprofitar més enllà del pacte per pensar el nou país. Ara, ja ho sabem, tenim un repte molt important de país. Amb aquest repte haurem de pensar quin país volem en el procés constituent i aquest procés constituent també serà participat. I totes les idees que han aflorat, tot el que sabem, tot el que el món de l'esport sap de valors cívics, de construcció, de parlar, de debatre, ho podrem aprofitar per construir el nou país. Per tant, gràcies a tots per haver participat, per haver aportat les vostres idees i per haver contribuït a repensar conjuntament l'esport de Catalunya. Bé, molt bona tarda de nou a totes, a tots, a tothom. Jo només puc començar i iniciar aquest acte amb unes paraules, sobretot, d'un gran i de veritat sincer agraïment, perquè avui assentem les bases d'un ambiciós horitzó per a l'activitat física i l'esport català, gràcies justament a la participació, les aportacions i el consens que han teixit, que no sempre és fàcil en els darrers mesos, les entitats, els clubs esportius, els consells esportius, les federacions i els col·legis professionals que tots vostès representen i sota el lideratge de la Secretaria General de l'Esport. El repte no era senzill perquè el patrimoni esportiu que el nostre país ha anat edificant en les darreres dècades és realment molt vigorós i molt divers i molt plural. Un camí pròsper que va iniciar-se a finals ja del segle XIX i principis del segle XX amb la fundació dels primers clubs esportius i que ha transcorregut fins als nostres dies. Certament no és un bagatge fruit de l'atzar, no és fruit de l'atzar, sinó del compromís, de la valentia, de la constància, de la fermesa de gent molt diferent i d'actors molt diversos amb el treball, amb l'esforç conjunt de nombroses generacions d'esportistes, de tècnics, d'entrenadors, de federacions, clubs esportius, administracions, etc. No? Tot això, tot aquest pòsit, nosaltres ens en sentim enormement orgullosos i repeteixo, el que passa avui aquí no és fruit de l'atzar. Les xifres, ens n'hem de sentir molt orgullosos i crec que no es valora prou, o no sé si tot el país n'és prou conscients, però parlen per si soles i repeteixo, i tot això és gràcies a tota una trajectòria que molts de vostès encarnen de fa durant molts anys. No? 3 milions de practicants de l'esport, 18.000 entitats esportives, 72 federacions, 600.000 esportistes federats, 450.000 nens i nenes que participen en els jocs escolars, 40.000 instal·lacions propietat de clubs, ajuntaments i empreses, instal·lacions esportives, 10 centres de tecnificació pioners en la medicina de l'esport i contra el dopatge i 95.000 persones que treballen en aquest sector que representa doncs, més del 2% del producte interior brut. No?
Tanmateix, a partir d'aquí també hi hem de sumar-hi, i una cosa porta a l'altra, doncs els excel·lents resultats que s'estan obtenint i que obtenen jugadors i jugadores de clubs de casa nostra cada any en competicions, tant aquí a nivell nacional com estatal com internacional, no? Només a tall d'exemple, en els Jocs Olímpics de Rio es van obtenir 13 medalles i 11 diplomes. No és gens menyspreable. Ara bé, també hem de recordar, en aquest record de tota aquesta trajectòria, tot aquest pòsit, doncs que el juliol d'enguany vam commemorar el 25 aniversari dels Jocs Olímpics de Barcelona 92, que justament van obrir les portes del país i de la seva capital a tot el món com a insígnia de la nostra capacitat organitzadora d'esdeveniments esportius internacionals que seguim abanderant. Hem de saber que n'acollim una mitjana de gairebé 200 cada any aproximadament d'aquests esdeveniments esportius internacionals. Hem teixit, doncs, un model d'èxit esportiu en tots els nivells. Però, com és ben sabut per tothom, no som un país ni conformista ni que ens passem el dia mirant el melic, sinó que ens agrada mirar permanentment endavant i no mirar enrere i assumir nous reptes. I, a més, com a govern tenim un mandat democràtic, i aquí s'hi ha fet referència, que ens obliga a tenir a punt les estructures d'estat per si els catalans i les catalanes decideixen en el referèndum de l'1 d'octubre que el nostre país esdevingui estat i esdevingui un estat independent. Per això, en l'àmbit esportiu, també ens fixem objectius d'estat. També ens fixem objectius d'estat en l'àmbit esportiu i que queden satisfactòriament establerts en aquest pacte. Catalunya ha estat sempre a l'avantguarda de l'esport i pioner en la construcció de les estructures esportives modernes reconegudes internacionalment. Per això avui presentem el disseny d'un nou model de governança innovador que a grans trets es basa i s'hi han referit. Primer, simplificar la legislació actual que malauradament és feixuga, és excessiva, és una amalgama de lleis i de decrets que regulen l'esport a casa nostra amb resolucions pendents, també algunes d'elles del Tribunal Constitucional. Necessitem reformar per reduir i modernitzar les normatives que sobretot que agilitzin la gestió de tràmits, que en redueixin els terminis d'execució, que evitin traves burocràtiques, que unifiquin criteris i que garanteixin una absoluta seguretat jurídica i que defineixin les funcions dels actors implicats, és a dir, que nosaltres els hi posem més fàcils a vostès, menys paperassa, i que nosaltres ho fem de tal manera, ja que vostès són els autèntics protagonistes, els autèntics meritors d'aquest pòsit i d'aquesta brillant trajectòria de l'esport a Catalunya, que els hi posin molt més fàcil. És el que necessita un país modern en el segle XXI i aquest ha de ser un compromís que nosaltres ens exigim. En segon lloc, garantir l'estabilitat del sector. I això també és molt important, perquè hem de fixar com financem la sostenibilitat del sector de l'esport. I, sens dubte, considerem que una de les vies indispensables pivota de fer-ho allò que en diem a la catalana, és a dir, en aquella manera, també en el tema de com fem sostenible el sector, que han excel·lit molts camps de la vida del nostre país i que no és altra que la col·laboració pública o privada, que sempre ha estat, insisteixo, un signe intrínsec de la societat catalana. L'entesa entre el sector associatiu, l'administració i el sector privat és imprescindible i és fructífera. Té un efecte, evidentment, multiplicador. Ho ha demostrat en tots els camps i també ho demostra en el camp esportiu. És evident que l'administració no pot despreocupar-se de la política esportiva per la seva evident rellevància, però tampoc ha de pretendre executar-la en exclusivitat. Entre altres coses, perquè insisteixo, el mèrit del nivell esportiu del nostre país no és gràcies a un decret, sinó que és gràcies a la tasca de tantes i tantes persones com vostès que han fet possible i de generacions de gent que ara no hi són, però que vostès han rellevat. La creació del valor conjunt entre el sector privat i social garanteix a l'administració arribar allà, justament allà on no arriba per si sola. Garanteix també una altra cosa que és fonamental, que és el factor de proximitat, perquè la detecció de moltes necessitats de nous reptes venen de baix cap a dalt, no de dalt cap a baix, i vostès, en aquesta col·laboració administració amb el sector associatiu, amb el sector no lucratiu i amb el sector privat, són els que primers les detecten. Per tant, la fórmula que nosaltres entenem en aquest repte de la sostenibilitat del sector no és altra que la concertació. I a més, nosaltres hem d'ajudar a establir fórmules com el mecenatge i el patrocini que en altres àmbits doncs, de la vida social del nostre país han funcionat i han donat resultats molt positius. I en aquest sentit plantegem, evidentment, un marc fiscal que incentivi empreses i particulars a finançar
projectes i iniciatives esportives. Al mateix temps, una cosa molt important i que tothom ha de saber, però que és molt bàsica, que és això que en diem la carrera dual, que és això d'entrenar-se però formar-se. De que el llegir no ens faci perdre l'escriure, de que fas esport de competició, fas esport d'èlit, però també se't pot garantir una formació que t'asseguri la teva trajectòria vital. I en tercer lloc, el que comporta doncs, realment un canvi de paradigma, que és convertir l'esport i l'activitat física en el quart pilar de l'estat del benestar a la Catalunya de demà. A l'exigència de seguir sent un país d'èxits esportius, de seguir formant i captant talent amb uns valors molt sòlids que permetin continuar engrandint el palmarès dels nostres esportistes, hem de sumar-hi la necessitat de treballar perquè l'activitat física es converteixi en un hàbit diari dels nostres ciutadans. Volem universalitzar l'activitat física. És una constatació fefaent i científicament acreditada que l'activitat física permet viure més i viure millor. Una política d'estat en majúscules implica alçada de mires. Per això cal eixamplar la mirada i no només fixar-se en els 3 milions d'esportistes que practiquen l'esport i l'activitat física a casa nostra, sinó intentar arribar a seduir els 7 milions i mig de ciutadans del nostre país. Aconseguirem que, com més àmplia sigui la base, més fàcil serà després captar talent potencial per millorar els èxits esportius, però sobretot ens servirà per transmetre una rutina positiva i enriquidora, allò de la mens sana incorpore sano, que deien els clàssics, país instruït i país esportiu, diem des del govern, educació i esport per un país sa, una Catalunya sana físicament i intel·lectualment. L'activitat física inculca els valors intrínsecs de l'esport, l'esforç, la constància, la superació, la lluita, el companyerisme, el treball a llarg termini, el respecte, el fair play, la confiança. Els valors que acompanyen l'esport són els mateixos que permeten avançar una societat. L'esport educa, l'esport fa salut, l'esport ens fa millors persones i amb millors persones es fa un millor país. Què vol, si no, el govern de Catalunya fer una Catalunya millor? Podem afirmar amb tota la modèstia, però també amb tota la rotunditat, que Catalunya és bressol i referència de l'esport a Europa i arreu del món. Difícilment, per les dades que els he donat abans, trobaran un país amb unes dimensions similars a les nostres que excel·leixi en aquest camp i en aquest nivell. Som una nació que té ànima esportiva i Catalunya actua amb aquest esperit esportiu, amb un estímul constant per intentar millorar, per fer treball en equip, de marcar-se noves fites i assolir-les sobre els valors de la constància, l'esforç i la determinació. Crec sincerament que només amb aquesta mentalitat esportiva i amb aquesta actitud podem afrontar el moment transcendental que viu el país. Repeteixo, moltíssimes gràcies per les seves aportacions, pel seu compromís de fa tant i tant temps, pel seu compromís també amb aquest pacte que avui signarem. Senzillament, jo els hi volia dir moltes gràcies per tant. Res més. Gràcies. Arribat el moment de començar la signatura d'aquest Pacte Nacional per l'Activitat Física i de l'Esport, i serà el primer en fer-ho l'honorable senyor Jordi Turull, conseller de la Presidència. Moltíssimes gràcies per la seva signatura. Inici de les persones que ara ens acompanyaran, representants dels col·lectius representatius del sistema esportiu català. En primer lloc, la Diputació de Barcelona, senyora Maite Fandos, diputada delegada d'Esports. Moltes gràcies. Excusem la Diputació de Tarragona, demanem la presència a l'escenari de la Diputació de Girona, l'il·lustríssim senyor Miquel Noguer, vicepresident de la Diputació de Girona. Moltes gràcies. Tot seguit, Diputació de Lleida, senyor Antoni Fo, responsable de Relacions Interdepartamentals.
Tot seguit, l'Associació Catalana de Municipis, la ACM, l'il·lustríssim senyor Isidre Sierra. Moltes gràcies. Excusem la Federació Catalana de Municipis i demanem la presència de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, l'UFEC, amb el seu president, senyor Gerard Esteve. Unió de Consells Esportius de Catalunya, l'UCEC, l'il·lustríssim senyor Josep Llaveria, vicepresident. Moltes gràcies. És el torn de la plataforma Pro Seleccions Esportives Catalanes, amb el seu president, el senyor Xavier Vinyals. Moltes gràcies. Tot seguit, el Col·legi Oficial de Llicenciats en Educació Física i Ciències de l'Activitat Física i l'Esport de Catalunya, el COPLEF, amb el seu president, el senyor Pere Manuel. Moltes gràcies. Comitè Olímpic de Catalunya, el COC, amb el seu president, el senyor Gerard Esteve. Clúster Català de la Indústria de l'Esport, Indescat, amb la seva presidenta, senyora Anna Pruna. Moltes gràcies. Associació Catalana d'Entitats de Gestió d'Instal·lacions Esportives Públiques gestiona amb la seva presidenta, la senyora Montserrat Mas. Moltes gràcies. Associació d'Empresaris de Clubs Catalans de Fitness, ADECAF, amb el seu president, el senyor Toni Brocal. Moltes gràcies. Associació Catalana de Gestors Esportius de Catalunya, l'ACGEP, amb el seu vicepresident, el senyor Vicente Javaloyes. Moltes gràcies. El torn és per l'Associació Catalana de Dirigents de l'Esport, amb el seu president, el senyor Pere Sust. Associació de Joves Dirigents, jo dic, la seva presidenta ens acompanya, Patricia López.
Moltes gràcies. Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya, FATEC, amb el seu representant, el senyor Mario Cugat. Moltes gràcies. Tot seguit farà l'acte de signatura en representació del grup de treball Esport Inclusiu el senyor César León. Moltes gràcies. Tancarà el torn de signatures en representació de l'Associació d'Agrupacions d'Esport Escolar de Catalunya el seu president, el senyor Pere Sust. Moltes gràcies. Bé, ara tenim una... Com som gent de l'esport, sabem organitzar-nos bé, ens agradaria immortalitzar aquest moment i fer una gran foto de família al pati gòtic a baix a les escales. Mentre estàvem desenvolupant l'acte hi ha hagut moments de pluja i no pluja. Crec que ara no plou i, per tant, ens quedarà molt millor que ho fem a l'aire lliure. Us demano, a les mateixes posicions que tenim aquí, anar baixant les escales i ens posem a baix al pati i immortalitzem aquest moment, fem una gran foto de família, que és el que és l'esport català. Moltíssimes gràcies.